La derrota davant del Rubí ha desencadenat una setmana anòmala dins les files del Terrassa Futbol Club. La junta directiva va retreure a la plantilla la imatge oferta i els jugadors van sortir en roda de premsa per tancar files a les especulacions que assenyalaven que es deixaven guanyar i que no hi havia cap interès en pujar. Per revertir la situació i tornar a aspirar al play-off, que es troba ara a 5 punts, el conjunt de Miqui Carrillo té per endavant un calendari assequible davant de rivals de la part baixa de la classificació. El primer d'ells és el Vilassar de Mar, que ocupa plaça de descens. Els del Maresme, però, han sumat 10 dels últims 15 punts possibles. En la jornada anterior van guanyar 0-1 al camp de la Rapitenca. Això sí, a casa presenta un dels pitjors números de la categoria, amb un balanç de 2 victòries, 4 empats i 6 derrotes. De fet, el Vilassar ha tret més punts lluny del municipal Xavi Ramon, on ha perdut els seus últims 3 partits. Una bona oportunitat del Terrassa per sumar la victòria perquè, si no, es podria començar a qüestionar la continuïtat del tècnic a la banqueta. Per afrontar aquest partit, Carrillo comença a buidar de forma definitiva la infermeria. L'única baixa és la del defensa Mario, en la recta final de la seva lesió. El partit contra el Vilassar serà aquest diumenge a les 12 del migdia i serà dirigit per David Jorge Conejo Rodríguez.